Mirad esta imagen de la Inmaculada Concepción de María. Tiene las manos a lo largo del cuerpo, en actitud de entrega. És un thriller de molt misteri, però també és un thriller amb components de drama psicològic, de drama familiar, personal, de mitologia i de llegendes ancestrals del lloc on esdevenen els fets. I a la vegada això, un thriller bastant intrigant, molt inquietant, uns fets que són molt inquietants i a la vegada combinats amb un drama familiar i amb un enfrontament del personatge principal femení, de la Maya Salazar, enfrontat als seus dimonis familiars i als seus fantasmes familiars. Amaya ha venido aquí a protegernos a todos. A quien debería haber protegido cuando se puso enferma fue a Lama. Y lo único que hizo fue largarse a inventarse una nueva vida. Y tía, ¿sabes por qué pudo hacer eso? Porque Ross y yo nos quedamos aquí cuidando del negocio familiar. El meu personatge és el Montes, que és un inspector de la Policia Foral de Navarra, que treballa en el cas, juntament amb la Maya, a les ordres de la Maya, no? Ell és una policia jove que ha tingut una formació a l'FBI, ve dels Estats Units, una policia moderna, jove i tal. I jo sóc aquest poli una mica més amb l'argot policial d'allà, un caimán, que en diuen, que és un poli ja més de la vella escola, un veterà que té el seu training ja i la seva manera de fer i la seva manera d'entendre aquesta feina. Deje de decirme cómo tengo que hacer mi trabajo, Salazar. ¿Dónde está? Está muy cerca, Maya. ¿Qué quiere de mí? El segle Gaudí està molt bé perquè permet de cop poder circular per poblacions de Catalunya al cinema d'aquí i l'oportunitat de que la pel·lícula es vegi a molts llocs de Catalunya és molt bona. Necessitem que passin aquestes coses, necessitem que el nostre cinema es difongui i com a més llocs es pugui veure millor. Con las palmas hacia arriba, como las niñas en el río. Ahora es una advertencia. No, no es una advertencia. Es una amenaza.